Bueno, sóc el Joan, i aquest són els Tabalot, i això és la Ruta de la Locura. Bueno, últim dia de caminada. Moltes coses encara molles, perquè són els guais i jo no ho he ficat a secar. Ja camí cap a Logroño, una etapa que com ja vaig dir tranquil·la, aquesta coseta, piano, i res, tu. Xino, bullafes als peus, curades que hem pogut. Bueno. Curades no. Curades, el formatge és curat. Sí, no dic dels peus. Curades amb els formatges. Els peus també és una mica de formatge, ja. Tapades i gràcies. Només et diré que duia xampinyons enganxats als mitjons. Per variar, en aquest poble també estàvem cantant ara quan marxàvem. Ja. No sé què els hi passa a aquestes zones, però sempre canten als pobles a les 6 del matí. Bueno, ara són les 7:30, però l'altre dia van cantar a les 6... Bueno, a les 7 també. A les 7 del matí canten, a les 7 del matí canten, no sé què tenen. Són uns cracs. Això allà a Terrassa no passa. Ai, després de les dues torres del Río, anem cap a la Comunitat de la Rioja. Txan! Recordant que vam passar pel retorno del Puente de la Reina. Sí, exacte. Entre oliveres... No són oliveres. Entre oliveres. Entre el que conxiguin aquests arbres, País de l'olivera. seguirem endavant. Avui està tapadot, esperem que no plogui, però que segueixi així de tapat. El país de l'olivera. Diguem adéu a Sant Sol, allà dalt de la muntanya. Sant Sol, com podeu comprovar, de Sant Sol no en té res. Sant Sol! Sant Sol, mis cojones! El Jofre ha fet una proposta, després veurem si la compleix. Què diu el Jofre? Tot 50 quilòmetres, traiem les guitarres i ukeleles i ens passem cantant. Vinga, però habaneres, a més. Habaneres. Jo només em sé una habanera. Sé la del meu avi. Jo també. El meu avi se'n va anar a Cuba a bordo del català, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. El timoner i el nostre amo i 14 mariners eren nascuts a Calella, eren nascuts a Palafrugell. Pues res, queda la posta feta, ens hem despedit de Sant Sol. Avui no sé si ho veieu, però els ventiladors estan parats, per això no fa ni una puta merda vent. Suposo que el cap de setmana els paren, tio. Està molt bé el ventat aquest a l'estiu, però tampoc fa falta el ventilador cada dia, saps? Joder. Potser hi ha un assassinat aquí. Sí, però serà per part meva. Pues res, Assassinat. matarem a la Paula en 3, No, mataré 2... no. La Júlia està enfadada amb nosaltres. Y eso del camino, ¿qué es? Yo la verdad es que no lo entiendo, y eso que es una tapa de alcantarilla, y eso gas natural. Aquí tenemos mapat, bien. No, lo que ve Santiago es la parte de aquí abajo. Fa Bueno. Així que, Montse i Meritxell. Faig aquest vídeo perquè diria que m'he desviat un pelín del camí. És que res, que per allà estic veient passar-los. Jo diria que aquella d'allà no s'ho veurà en el vídeo, però és la Mercè, amb el gorro vermell, i que veig inclús que porta la cama perquè li fem el genoll. Així que, el que pugui, tornar a ficar-me en el camí. No sé qui la van al cruce aquell d'allà. Podré girar i acoplar-me o fer alguna coseta, però bueno. Seguirem informant de què coll passa. No sé com coll ha passat això. Sí que devia anar absort els meus pensaments o que sigui, perquè no he vist ni anar fixant, és que em fixava veure. Bueno, què és el que passa? Apa, vagi bé, vídeo secret, que no sàpiga ningú.
Bueno, hem perdut, jo crec que he trobat el nivell secret del Castell de Santiago i el Final Boss secret per aconseguir un objecte super pepi per d'esto. Veieu quin pedazo de castell aquí en ruïnes plena? Més xulo, amb un ull. I l'ojo que tot lo ve. Camino, sí que... Me he pasado al Final Boss, Final Level secreto del Camino de Santiago y al Supercastillo. Hala, allí ve, senyors. Senyores, Jofré, allí ve. Hobbitsos i hobbitses, estem a punt d'arribar al primer llibre del Senyor dels Anells. Després del retorno del Puente de la Reina y las dos torres del río, entraremos. Ho estic allargant perquè no hi arribem un cop molt malament i he començat el vídeo fa massa estona. A més, hi ha uns tios al davant. Així que, després de grans aventures i de més percances, percals i mandangues i mandingues i mandolines, per fi, tanta suspensió que no sabem què ser, per fi hem arribat a la comunitat de La Rioja. Ara se'ns enfonsarà el pont. ¡No podéis pasar! ¡No pasarás mai! Marxeu, xiplets! En propers capítol de la Ruta de la Cura serà l'últim capítol. What? Arribem a Logroño i també arribem a Pamplona. One more time. Com que vam deixar de gravar, no passaran gaires més coses. Vagi bé. Bueno, pues tapado de grasa. curat. Vols veure formatge curat? No. Anem cap a la comunitat de Navarra. Ai! No! No! De La Rioja. Que avui canviem de comunitat autònoma. És veritat. Avui Federalisme. ja està de caminar. Pues res, tu, ja queda poquet, ja estem quasi arribant a Logroño Norte. Logroño del Norte. Bing, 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 bing.